beneficis de la salut per córrer seria el segon pas de caminar. Té un benefici importantíssim, que és el major gasto calòric de consum de calories quan estem corrents, però té inconvenients que també hem de tindre en compte. Requereix una preparació física, hi ha un impacte articular important i un estrès de l'aparell cardiovascular important que hem de tindre en compte. És un passeig planer, és molt senzill, vull dir, no té dificultats. Per fer exercici al voltant de Reus és una meravella poder tindre un espai on poder practicar esport a prop de la ciutat i a prop de casa. Si un comença a córrer, és combinar córrer, caminar i sumar els 30-40 minuts d'activitat física diària repartida. I els dies de descans, que seria el terç, allí fer un treball de força i així aniríem millorant, sense donar-nos compte, la condició física i preparar les articulacions per córrer de forma progressiva. El principal material és les sabates, el calçat, que amortiguin les càrregues i que estiguin adaptades al terreny. No és el mateix les sabates que jo faré servir per córrer amb asfalt que les que faré servir per terra o per anar per muntanya. La roba ha de ser transpirable, que permeti la sudoració i no fer el que fa molta gent, que es pensa que si anem tapats i anem en plàstic i anem en sudaderes, doncs suarem més i perdrem més pes. El greix no es perd per la suor, el greix se perd per la respiració. Si sortim menys d'una hora, el que hem de fer és hidratar-nos abans. Durant el trajecte pràcticament no seria necessari. Si correm més d'aquest temps, doncs a partir de l'hora, cada 15-20 minuts sí que hem de beure el que seria uns 150 centímetres cúbics de líquid. Quan més temps correm, a part de l'aigua, hi ha d'haver els electrolits i els hidrats de carbó que han d'anar introduint-se. És un lloc ideal per començar, primer, a fer l'activitat caminar i córrer, segona, per anar en família i tercera, per evitar un impacte articular important. És una ruta per recomanar a tota la ciutat que pugin al passeig a la Boca de la Mina, que s'ho passaran bé fent esport, practicant activitat i tothom a fer esport.